València és la capital del País Valencià i ja és hora de començar a exercir com a tal després de massa anys d'esquenes a la resta del territori i de les seues ciutats i pobles. Hem començat a revertir esta situació. Durant els darrers 4 anys, amb l'alcalde Joan Ribó al capdavant de la ciutat, el nostre cap i casal ha aconseguit convertir-se en una ciutat referent de la cultura, la sostenibilitat i la solidaritat. Un treball de dignificació del valencià i de recuperació de la nostra cultura i tradicions que persones com Toni Gisbert, al capdavant d'Acció Cultural del País Valencià, exemplifiquen perfectament. Gent compromesa amb el seu país, amb la llengua i amb la identitat d'un poble que mira el futur amb optimisme i orgull. Volem una ciutat capital del Mediterrani, que siga capdavantera i lideri el País Valencià com a cap i casal d'un país ric en patrimoni cultural i en tradicions, orgullós de la seva llengua i de la seva identitat. València ha de ser la capital del valencià.